El Parc de la Ciutadella és des de 1869 un gran pulmó verd al mig de la ciutat. Obra de Josep Fontserès es va modificar anys després per acollir l'Exposició Universal de 1888. Del que es manté d'aquella exposició, en principi són els grans palaus, per exemple, el Castell dels Tres Dragons o la Cascada, també molt coneguda. La capella castrense és l'únic edifici que manté l'ús militar que recorda també l'origen de l'espai. El polvorí, en canvi, va donar pas al Parlament de Catalunya i la residència militar es va convertir en un institut. Edificis que han conviscut amb un altre element molt identificatiu del parc, el mamut. En principi era tota una exposició de fauna prehistòrica en pedra que es va voler fer, rígida, diguéssim, però al final es va quedar només en l'estàtua del mamut. El Parc de la Ciutadella ha estat al llarg dels anys la seu d'activitats festives, culturals o esportives, però també n'hi van tenir cabuda d'altres. Un dels més coneguts era una muntanya recreada que ja explica, els comentaris de fotos antigues expliquen que no intentava imitar Montserrat i a part tot el que era igual que ara, no? Grans esdeveniments s'aprofitava aquest espai. A més de ser un punt de trobada, el Parc de la Ciutadella està considerat com un museu a l'aire lliure. Al seu interior hi ha obres d'artistes de reconegut prestigi, com l'estàtua eqüestre de Frederic Marès.